Diu el calendari que al desembre se celebra el Nadal. Però aquí, la llum del Nadal hi viu tot l'any. És en els petits gestos, en un somriure en un moment difícil, en una mà que sosté, com el batec de les llums que fan pampallugues. L'esperit del Nadal és els moments senzills, instants que brillen com una espurna cada dia. En una mirada amable, en una paraula que acompanya, en la mà que guareix, en la il·lusió del joc, en la recerca que manté viva l'esperança, en un somriure generós, en les llums que mai s'apaguen, ni als passadissos, ni de nit, ni en les petites accions del dia a dia. Perquè a Sant Joan de Déu entenem que cuidar és acollir, escoltar, donar confiança. És mantenir encès l'esperit del Nadal. Una llum que fa sentir que fins i tot en els moments difícils hi ha algú al costat. A Sant Joan de Déu, la llum del Nadal és viva tot l'any.